Hem parlat de sobrenoms amb què a vegades es coneixen les ciutats, els carrers o els que hi viuen i no sempre són amables. I això els de Barcelona ho saben perfectament. Són els pixapins, els camacos, els canfangueros. Doncs hem anat a preguntar als experts perquè ens expliquin d'on venen tots aquests malnoms. L'origen de la denominació de Can Fanga per Barcelona neix a principis del segle XX. Era un moment que Barcelona havia començat a urbanitzar, a construir l'Eixample, però sobretot s'havien construït els edificis. En canvi, la urbanització arribava de forma molt lenta o gairebé inexistent. Llavors, a principis de segle, quan coincidien moments de pluja, imagina't que Barcelona es convertia en un autèntic fangar. Els carrers de l'Eixample que fan baixada, doncs allò era com rius i la gent estava molt descontenta d'aquest nou Eixample que es convertia en un fangar. Històricament, tots els gentilicis han tingut també malnoms, no? I en el cas de Barcelona tenim uns quants i alguns estan més en boga i altres han desaparegut, no? Ens diuen pixapins, camacos, etc. Però el fet de la gent de Can Fanga és un tema que ara potser s'està perdent, però va ser molt popular. Una de les característiques que té és que aquest nom ens el vam posar nosaltres mateixos, justament. Això neix en una època en què hem de pensar que Barcelona era una ciutat emmurallada, no es podia construir, i en el moment que comença el Pla Cerdà, es comença a construir fora i s'acaben sumant les viles del Pla, doncs tota la ciutat està en obres. Aleshores, en el moment que plou, el que acaba passant és que tot el que és aquest lloc que hi havia entre les antigues viles i la pròpia ciutat de Barcelona, que seria Ciutat Vella, acaba sent un autèntic fangar. I era molt típic sortir al carrer i acabar amb tots els camals enfangats. Al fang li costaria molt temps a desaparèixer, perquè hi havia al voltant dels arbres, hi havia forats, i allò es quedava durant molt temps. El fet que tota Barcelona estigués enfangada per les obres va fer que un diari satíric molt popular en aquell moment, l'Esquella de Torratxa, de Gràcia, parlés de que Barcelona era Can Fanga. És curiós, perquè normalment els malnoms venen de gent de fora, això és creat d'aquí, d'un diari de Gràcia que fins feia poc havia estat una vila independent però s'havia sumat a Barcelona. Hi havia moltes crítiques a la premsa satírica i a la premsa diària sobre les condicions d'urbanització de Barcelona, que era més perillós, era brut i generava una imatge molt impròpia d'una gran ciutat. La gent, no només els burgesos de fora, sinó els de dins, eren els mateixos que es queixaven, sobretot perquè hi havia una cosa molt important que era el fet d'aparentar, anaven molt ben vestits i en aquell moment tampoc es portaven els pantalons de pitillo i acabaven amb tots els camals totalment enfangats. Fins i tot hi havia poemes que deien que això era un mal de cap per les bugaderes. Barcelona ha començat a urbanitzar l'Eixample i llavors necessita buscar una pavimentació per a aquesta nova superfície. L'Eixample és 10 vegades les dimensions que la ciutat antiga. I la pedra que s'utilitzava a l'interior de la ciutat era la pedra de Montjuïc, i aquest era el paviment que es volia utilitzar per l'Eixample. Però pensar que la pedra de Montjuïc és limitada i també és una pedra tova, que generava, era molt cara i generava un desgast molt ràpid, i per les dimensions de l'Eixample era insuficient. Llavors estaven experimentant molts paviments diversos, des de l'asfalt, el ciment, la fusta. Era un moment d'experimentació de la pavimentació per l'Eixample. El que fa el 1906 és que decideix pels paviments de les voreres estandarditzar. Fins llavors, cada propietari urbanitzava i posava el paviment davant de casa seva. I el 1906 es decideix estandarditzar i que només es pot utilitzar ciment, concretament llosetes de ciment. I en aquell moment es convoca la primera subhasta per fer la compra de les llosetes de panot que coneixem habitualment. I el que estipula és crear uns dibuixos i el primer cop es compren 5 models. Ens trobem a la Cruïlla amb Aribau, amb Diputació, i aquí podem veure 3 models diferents de panot, el de la flor, el de cercles concèntrics i el de 4 pastilles. Aquesta combinació de models vol dir que s'han col·locat en moments diversos. El panot de la flor és un símbol que representa els carrers de Barcelona, representa també un mateix nivell d'urbanització bastant comú a tota la ciutat, un nivell d'accessibilitat
que expandeix a tota la ciutat. I al final s'ha convertit en un element fàcilment identificable que es pot veure també a través de souvenirs, de records que la gent s'endú quan pensa a Barcelona. El nom de Can Fanga ara no es diu gaire. De fet, crec que també ens ho diem els d'aquí, més que els de fora. Jo crec que els que han quallat més són que maco, bàsicament per l'accent, diguéssim, obert que tenim aquí, que anem als pobles i diem que maco, això, i després el fet de pixapins, el típic que aparca el cotxe, pixa en un pi i diu que ha anat a la muntanya i torna.